Bon dia tot el dia, mem. Estic seguint en Paco, en la furgoneta tot terreno, que m'anem a cercar blaves. No sé com anirà, però si no veig en so càrter una pedra ja estaré content. I res. Au, continua. Me cago en Déu i que l'altre escotxo. Imagina't, esteu con que l'altre escotxo. A veure, per què? A dir darrere. Segur. Sabia que són les petites coses. No ha d'un ni bo, se me caga un Déu, ni una del Mercadona duc. Fico en aquest portell, jo ja me fico en aquest portell i espero que no molesti ningú. I si molesto, pues ja no sé. Crec que no està res. Està bé. Bueno, hem fotut un petit bolero en el cotxe. Per anar a cercar Jota Sants heu de dur una saneta de bimet perquè si les llavors peguen per terra i aquestes coses. Nosaltres hem duit una bolsa d'esquetxers, però cada dos per tres la remenera per així perquè les llavors vagin caigant. Tu, hi havia cap escota sang aquí dins? Sí. No, en queden dos. Tenim un poc més que... és bonic. Un poc més. I recordeu, el tant, molt important. Tot el que veus blanc, ho són. Totes són bones, el que n'hi ha una que només les pot menjar una vegada. Ja està. Mare meva. Mare meva, toma. Fes-hi la fora de perquè caiguin les llavors. Jo vull agafar per ahí, que no n'he agafat cap mai. Segons Viquipèdia, això és una blava i és del que s'operant si no té cuc. I si té cuc també, perquè no... El que no mata en greix, El que no mata mos fa forts. També és una blava. Això després qualcú en sap mos ho dirà. Sí. Jo, en sèrio, no hauria de gravar aquesta puta bosseta perquè... Per què? De Greenpeace m'ho diria. Perquè les llavors haurien de caure. Bé, després ho remuneren fort, en sèrio. Espera. Fes-li 4 fora. Que sí, conyo, ara de fer 4 fora i així les llavors cauran. És com si fos bimet, però és plàstic. No he fet qualcun de m'ha arribat, jo que no cauran qualque pava per aquí. Mem, esteu guinemet. Esteu de competició, no? Only competition, això no pot... Només per circuit. Xisco, Xisco! Peco! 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 Ja està, ja em vaig a sop. Meu. Qualcú ho hauria de revisar. Xisco, tu quina música posis en aquest vídeo, de fondo? Hago de todo. Distancia me está haciendo daño. Baby, regresa que te necesito. No vols blavo? Que sí. No ha tornat blavo, aquesta? Perquè no li ha pegat el sol? Ja n'hi ha una altra. Jo tampoc veus el blavo. No, ja no. Això ja és passat. I això? Ja fa. Fica-li. Cago en redeu, quin foda. Exacte. Me cago, aquesta és bona. Aquesta és bona. Mare meva, mira això. Mira això, mare meva. Mare meva. Seta, seta què? Però sí que són. Cago en Déu, jo te'n permito. És a dir, no... Blava, seta. Xisco, crec que estic agafant el que toca, tio. No, jo ho sé, no és que només m'ho penso. Jo encara no estic tan segur. Cago. Bueno, això ho durem a que ho revisis per dir qualcú. Qualcú te'n prediviu? Jo no. Tu, Xisco? Sí. I ara durem este predit, vale? Tu te perquè n'he agafat qualcuna que sempre estigui aquesta. Perquè aquesta era bona o dolenta? Aquesta és bona, això és una blava. Jo crec que no n'he agafat cap per escuda. Cago en sa puta, ja no em ve cap de pressió. Aquesta bossa està foradada del lot, és a dir... No et devim més, però està foradada. Tu te perquè aquesta... Això és el mateix. No són ni germans ni de prop, és a dir, no són ni corins. Això, però perquè li van blava. Ara m'entén, perquè... Les veus no són blaves, no? Jo soc daltònic. Aquestes estan fetes. Oh, això són agafades de salta. Una cosa, me pica sota ell... Això me suporta que per el meu no ho pengi, perquè si no estic
Bé, nen. Que et pareix un retrasat Bé, mental. aquí dalt trobareu que podeu votar. Eren blaves o no eren blaves? Nosaltres també agafant ser guapos. Aquesta ben formigues. Això, quin plano per la musiqueta, això per... Na, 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 na. Una garriga és quan ja mata baixa i aquesta merdeta, no? Vale. Aquí vam ir venint moixot de garriga. No poseu tant de Renault, no poseu tant. Les blaves no corren, no? No te pensi que si mos senten ni... Si molt bé a demanar que li diguem molt plegat, t'ho hem de dir? No. Ai, Déu meu, no ho diríem bon son, però no som sin aigua. Xisco fa això, mira, diu, campo otra vez, campo otra vez, campo otra vez, campo otra vez, campo otra vez. Un home que està fins juscament d'esperar. Totes les blaves ja que fa ells, menys dos que fan altres per fer el vídeo, veus? Fica-los aquí, blaves de paper se diuen. M'ho han confirmat qualcú per WhatsApp. Qui era que m'ho ha confirmat, Xisco? Si ja l'amo que deien jo. Que se m'ho ha caigut un moquedor dins la finca i l'estem cercant. I que hem mogut un dos cotxos, perquè m'agrada molt conduir, em cago en Déu. En molt cas, no tenen collons de venir. Tu, te surt més barato si compres... Te surt més barato si les compres en saltant que gastes. I això, el puta pitufo tot de blau. Xisco, què ha passat? Xisco, què ha passat? Hi ha hagut un petit problema. L'únic que se li ocorreix anar a cercar blaves, cercar blaves amb això, en lloc d'amb un paner. És que... Oh, mare de Déu. Si no hagués dit això, no haguéssim pogut veure enllà que s'hi pla. Mare de Déu, t'ho dic, que hem de menjar picadillo. Picadillo. Ai, Paco. No, Paco no. Patrocina Sketchers. I que... Ai, home. Mira això. Picadillo. Un home, quan sap on va, i va decidit. Paco, on anem? I ja, què és? Això està gravat en un entorn controlat. No ho intenteu per les finques de fora vila dels vostres pobles, perquè hi ha gent que té porcs, escopetes o cans. Així que... Això és família nostra, pel que hem vist ara. Jo no vull dir res, però aquí hi ha unes merdes molt grosses i passava una penada. Crec que hauríem de canviar de finca. Canvia l'espot. Okay, German people and English people, this is Farvilla. It's amazing. Where did it come through? It's where dreams come true. Narnia. Mem, que quan he votat la paret, he deixat el guinevet per aquí perquè no m'ha fet nosa. L'altre el veus. Cago en sa puta, ja l'he perdut. Era nou. Era el primer dia que el traia a passejar. No. Ara m'he enganxat amb una... Jo, no